El meeting va a comenzar a las 4 de la tarde con la participación
de les universitats en atur, així com amb la presència d'homes, dones, nens i ancians habitants del lloc. Cap a les 6 de la tarda van brillar al cel diverses llums artificials que van donar la senyal perquè l'exèrcit i la policia obrissin foc contra la població civil allí reunida. Pocs van poder sortir amb vida de la plaça. El crim queda impune fins al dia d'avui, amb la justificació oficial d'extingir la revolució de joves que no volen estudiar en benefici d'un país estable, d'avantguàrdia i progrés. Sent els autors intel·lectuals, el llavors president Gustavo Díaz Ordaz, el secretari de Governació Luis Echeverría Álvarez i el cap del Departament del Districte Federal Alfonso Corona del Rosal. El saldo oficial de morts puja a 120 morts, però en realitat van haver més de 1.000 desapareguts. Cada any, el 2 d'octubre a Mèxic, s'exigeix la justícia i castig als culpables. Nosaltres volem denunciar una vegada més aquest crim d'estat i remarcar un punt de comunió entre els joves que buscaven el mateix que segueixen buscant avui dia, l'expressió lliure dels seus drets. Per això, 2 d'octubre no se oblida. Ni perdón ni olvido.